consideració del ple les modificacions que ha proposat la Comissió Assessora de la Faràndula Olotina per fer la revisió d'aquest protocol que ja es va anunciar a l'estiu del 2019. Els punts més importants, per resumir-ho, i que tenen més importància en el desenvolupament de la faràndula olotina són, en primer lloc, la reducció dels anys dels balladors de cabeçuts i de cavallets, que actualment reflectien com a 6 anys de ball de cabeçuts i 6 anys de cavallet, passarien a ser una reducció del 50% de 3 anys de cabeçuts i 3 anys de cavallet. I específicament el capità, o sigui, la persona que en els seus últims anys pot ser capità, passaria a poder-ho fer durant, en vez de 2 anys, com a molt, un any. Per tant, aquí hi hauria aquesta primera reducció, que seria per cabeçuts i cavallets. Llavors, la reducció de geganters. Actualment, poden ballar durant 10 anys els geganters d'Olot, passarien a ballar fins a 7 anys. Es conservaria el compromís que han d'assumir amb la ciutat, que com a mínim ho faran durant 5. Això es va crear amb l'últim protocol, ja estava reflectit, i us ho explico molt ràpidament, és bàsicament perquè podria passar que 4 o 5 geganters de cop es decidissin retirar junts i es podrien trobar que ens quedéssim sense balladors de geganters amb una mínima experiència per mantenir la bona qualitat del ball. Per tant, es manté aquest mínim de 5, però el màxim que era de 10 passa a 7. En això són el relatiu als anys dels balladors. Aquest punt, com que significava sobretot a nivell de cavallets i de cabeçuts una reducció molt gran dels anys, per tal de mantenir la qualitat, es va proposar, la comissió va proposar també que era la possibilitat de sortir a ballar per Corpus, en els cabeçuts com els cavallets acompanyant els gegants els caps de setmana de Corpus. Llavors, cabeçuts i cavallets s'incorporarien amb aquesta nova versió del protocol al ball de Corpus i els gegants, òbviament, ja surten igualment. Per últim, bueno, hi ha altres petits canvis que són formalitats que estan descrites. Les repasso molt ràpidament perquè quedi clar que a tothom les que són. Tenim un canvi de paraula que abans els geganters prenien el compromís de ballar com a mínim 5 anys, ara l'assumeixen. És una manera que la comissió va considerar que era més adequat. El ball de Corpus, deia, vigília de Corpus passarà a ser dissabte de Corpus, perquè la vigília de Corpus a vegades cau entre setmana i per tant no es balla realment el dissabte i el dia. S'afegeixen dues peces noves dins el repertori de la copla principal d'Olot que pot tocar, o la que sigui que toqui els balls a les cercaviles dels gegants, que són dues peces que ja es tocaven però que no estaven reflectides al protocol, que són el Pare d'Arco i el Passi Ovell. Totes dues es toquen només l'últim dia de festa. S'incorpora el flabiu en l'aire a tots els llocs on s'especifiquin tots els elements de la faràndula, fins ara no s'hi especificava i en canvi es considerava que era suficientment important com perquè quedés reflectit en el protocol. S'especifica que l'Ajuntament renuncia als diners que podria demanar en cas que algú utilitzés les imatges dels gegants i de la faràndula sense any de lucre, doncs en aquest cas, si l'Ajuntament considera oportú que aquesta persona pugui explotar aquestes imatges, si estigués sense any de lucre, llavors l'Ajuntament renuncia a ingressar absolutament res al respecte. S'especifica un tema que deia abans, el ball de les estrelles començarà a les 10 de la nit, això és una cosa que fa molts anys que ja no és així, s'especifica que començarà justament quan acabi la cercavila, que va del Firal fins a la plaça Major. I per últim, s'incorpora a dins el protocol específicament un representant del Museu de la Garrotxa. Aquesta persona ja hi ha estat, però ja ha estat com a delegat de l'alcalde. L'alcalde en el seu moment va delegar una persona que anés a formar part d'aquesta comissió assessora i va delegar a un representant del Museu de la Garrotxa per tenir doncs, una persona amb un criteri tècnic dels temes de conservació, etc., que són molt importants, i creiem que era important també doncs, ara reflectir-ho ja tant, per tant, doncs, no com a delegat d'alcalde, sinó com a si mateix ja formar part d'aquesta comissió. Aquests són els canvis, doncs, ho podríem dir que són menys transcendentals, però que també està molt bé que pugui explicar perquè quedi clar. Llavors, una altra cosa que m'agradaria dir, que sí que té molt a veure amb aquest punt, tot i que aquí no influeix a l'hora de la votació, és el tema que estem treballant també amb els gegants i els portadors dels gegants dels diferents barris i associacions d'Olot. Aquest és un tema que sí que preocupa molt, a nosaltres també ens preocupa, creiem que hi ha molta feina a fer, i només volia explicar doncs, que estem treballant en la creació d'una subcomissió que hi haurà representant de la xarxa de barris, de la Comissió Assessora de la Faràndula i membres de l'Ajuntament,
que treballarem per fer un buidatge de tota la llista de candidats per ballar als Capçuts i als Cavallets, trucant-los i intentant crear una llista alternativa de voluntaris que puguin doncs, ser trucats en algun moment determinat per ajudar a ballar les faràndules de barri. És un primer pas, mirarem com va, si va bé doncs, tindrem aquesta llista alternativa que, anirà, que serà molt positiva, si no doncs, seguirem treballant buscant noves opcions i òbviament estem completament oberts a parlar-ne i a intentar trobar solucions. Aquest seria bàsicament tot. I una última cosa, perdoneu, els balladors actuals. Els balladors actuals, tant de Capçuts com de Cavallets, mantindrien els anys els que queden ara, per una simple raó. Si apliquessin directament el canvi d'anys a Cavallets o a Capçuts, per exemple, a Cavallets fent els números ràpids, ens quedaríem que 8 Cavallets haurien d'abandonar la faràndula aquest any mateix. Per tant, això suposaria un d'alta baix a nivell de qualitat del ball, etc. Per tant, considerant que per fer un traspàs positiu, a més ells també ho veien així, era molt millor doncs, poder doncs, fer que aquestes persones ajudin a transmetre aquesta bona qualitat i acabar aquests anys que els hi quedaven. Els nous geganters, en canvi, com sabeu, després de Cavallets hi ha una llista intermitja fins a arribar a geganters, aquests nous geganters sí que entrarien ja amb els 7 anys en vez dels 10. Creiem doncs, que és una bona proposta, ha estat una proposta de consens, en què exregidors, balladors, membres doncs, de tots els membres de la comissió de la faràndula ho veien amb bons ulls, és una bona opció. Creiem que és interessant doncs, aprofitar aquesta bona oportunitat que tenim de consens i per tant doncs, estem contents i portar-la a aprovació.